Les equacions de primer grau. Les equacions són igualtats on hi ha un nombre que desconeixem i anomenem incògnita. Normalment, aquest nombre es representa amb la lletra X. El nostre objectiu és trobar el valor de la incògnita, pel que fa que la igualtat aquesta sigui certa. Per qualsevol altre valor de X o de la incògnita, la igualtat no es complirà i, per tant, no serà una solució. Malgrat que inicialment no coneguem el valor d'aquesta incògnita, podem treballar amb ella com si es tractés d'un nombre més. En canviar de costat, canviarà el signe. El valor de la incògnita el trobem fent dos passos molt senzills. Primer, aïllem la incògnita i segon, eliminem el factor. Després de cada operació, a més, podem fer la prova per verificar que la igualtat és certa, simplement substituint el valor de la incògnita pel valor que hem trobat i verificant que la igualtat és certa. Posem uns quants exemples per veure-ho. Primer, deixarem totes les incògnites a un costat. D'aquest procés se'n diu aïllar la incògnita. Deixem primer el 3x a un costat. Seguim operant a l'altre costat. Deixem el 12 igual. Passem el 5 canviat de signe. I el 7 canviat de signe. Operem els dos costats, en aquest cas l'esquerra està molt senzill, deixem el dret. I passem a dividir el factor que multiplicava la incògnita. Clar, si la incògnita era x, teníem 3x, el factor és 3, abans estàvem multiplicant i ara el passarem a dividir. I ens queda x igual a 14 terços. Fent la prova, és a dir, substituir la x per 14 terços a la primera equació, thank you.
La solució és correcta. En aquest cas hem deixat la solució exacta, en forma de fracció. Si en volem una solució aproximada, fem la divisió i ens dona aproximadament x igual a 4,66666, aproximadament 4,67. També podem fer la prova amb el resultat aproximat, ara que no ens donarà 0, ens donarà un resultat proper a 0. I llavors, doncs, més o menys podem dir que és 0. Perquè hem treballat amb aquesta aproximació de 4,67 en comptes de 4,66666, o la fracció mateixa. Anem a veure un exemple més llarg. Doncs procedim de la mateixa manera. Primer, deixarem totes les incògnites a un costat i els nombres coneguts a l'altre. En aquest cas, 6x més 7x menys 15x, les traiem de l'altre costat, recordem, igual a menys 4 més 8, que ja els teníem, més 5, que passa a ser un menys 5, i el menys 2, que passa a ser més 2. Cal anar en compte i no oblidar-se cap operador. Els que sumen passen a restar i viceversa. Per ara, només cal fer això i operar. Operem i ens quedem amb 6x més 7x menys 15x són menys 2x. I menys 4 més 8 menys 5 més 2 és 1. Doncs, aïllant la x, ara sí que podem passar a dividir. X igual a 1. El factor que teníem multiplicant era menys 2, per tant el passem a dividir. Menys, ens dona 1 dividit entre menys 2 igual a menys 1 mig. De forma aproximada, menys 1 mig ho diem com x igual a menys 0,5. Fent la prova, ens acaba donant, en la primera equació, que menys 3,5 igual a menys 3,5. Per tant, la igualtat és certa i la solució és bona. Recordem els dos passos que hem fet. Primer deixem les incògnites a un costat i els nombres a l'altre, segons convingui. Després operem i passem a multiplicar o dividir els factors. Ara que ja ho tenim clar, anem a veure un altre exemple on ens posen una incògnita en un denominador. Denominador és la part de sota d'una fracció. Per tant, 3 dividit entre x menys 5 dividit entre x més 8 igual a 9. Procedim de la mateixa manera. Aïllem els nombres que contenen les incògnites. Deixem tot arreu on hi hagin les x. A un costat, 3x menys 5x igual, i passem els nombres a l'altre costat. 9 menys 8. El 8 canvia de costat, per tant es queda negatiu. Operem, ja que el denominador és comú. Podem llavors treballar amb els numeradors. El numerador 3 menys 5 menys 2. Deixem les x a sota. 9 menys 8 igual a 1. I ara passem el factor a l'altre costat. Com que la incògnita ara és el denominador, la passarem a multiplicar. I ens queda que menys 2 és igual a x. Per tant, canviem l'ordre, ens dona x igual a menys 2. Fent la prova, si agafem la primera equació original, ens dona que 1 més 8 igual a 9. I això és cert. Per tant, ens valida la nostra solució. A partir d'aquí ja sabem resoldre les equacions de primer grau. Recordem els dos passos bàsics. Primer, aïllem la incògnita i segon, passem el factor a l'altre costat, el que es coneix com a deixar sola la x. Per tal d'assegurar el resultat, sempre és bo fer la prova i així assegurar-se que un ho ha fet bé.
Doncs moltes gràcies i seguim practicant. Fins aviat.